Avui tenim amb nosaltres l'alcalde Josep Maria Altarriba, l'Alti, benvingut. Gràcies. L'hem convidat perquè ens expliqui la circumstància de l'obertura del vial, que finalment ja és definitiva i era una situació molt esperada. Sí, oi tant. Sí, satisfets, sí. Doncs, d'aquesta obertura? Sí, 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 ara sí, estem satisfets. Després de tants anys de reivindicació, per fi s'han fet les actuacions que calia, per fi s'han fet les obres que s'havien de fer per tal que es pogués reobrir amb tota tranquil·litat aquell vial que havia portat tants problemes des de que es va fer. Molt bé. I hi ha hagut moltes queixes de la gent durant... L'alcalde ha rebut comentaris i queixes? Sí, home, hem rebut bastants inputs negatius pel fet de que estava el vial tancat. És evident que comportava molts problemes pels usuaris, tant pels usuaris del polígon, sobretot del polígon industrial, els camions, vehicles pesants, cotxes, com pels veïns del nucli urbà, perquè aquests vehicles pesants havien de passar per dins del nucli. La cruïlla entre el carrer Major Llobregat i el Pau Casals, la carretera de Casserres, era complicat, perquè a vegades els camions s'havien d'obrir molt. Bé, era un perill pels veïns, pels ciutadans, i ara per fi s'ha tret definitivament, esperem. Ja s'ha explicat moltes vegades, però tornem a aprofundir sobre el tema. Què va portar a tancar el vial? Quin problema hi havia? Tancar-lo definitivament... Allà hi havia problemes de caigudes de roques, de pedres, de terres, quan hi havia pluges. I l'últim episodi greu va ser fa 2 anys i poc, va ser a mitjans de juliol del 2020, que va caure, a part d'altres pedres, una roca de grans dimensions, us devia fer unes 5 tones com a mínim. Això va portar ja a tancar el vial definitivament fins que no es fessin les obres que hi havia ja acordades per fer, de la Generalitat. Ja s'havia tancat una altra vegada durant 8 mesos, jo crec, crec que era l'any 2018, si no recordo malament, perquè ja havia caigut una altra roca de grans dimensions, d'unes 2 o 3 tones. Llavors es va exigir una actuació d'urgència per evitar el problema, es va fer una actuació amb unes xarxes, etc., però no n'hi va haver prou, allò era insuficient, era una mala feina, i llavors, al caure aquella roca tan gran, es va decidir tancar ja fins que no hi hagués la seguretat de que no hi podia haver perill per la gent i la circulació. Has dit que ja hi havia un problema, diguéssim, des de la mateixa construcció. Sí. Parlem una mica de la història, quan es va fer... Aquest vial es va fer a petició de l'Ajuntament de Puig-reig, si no m'equivoco, quan es va fer la C-16. Quan es va fer la C-16, des de l'Ajuntament de Puig-reig es va demanar insistentment que es fes aquest vial que connectava la C-14-11-Z, diguéssim, la variant interior de la C-16, i la BV-4131, que és la carretera de Casserres, per facilitar el trànsit precisament per dins el municipi, per espullar, sobretot vehicles pesants. També facilitava el trànsit cap a Casserres, que no es havia de passar pel mig del nucli. Això es va fer, després ens va agradar molt insistir, i hi va haver un procés d'expropiacions urbanístiques, etc. Però bé, des del primer moment aquest vial va estar mal fet, l'escullera estava feta amb pedra sorrenca d'autòctona d'aquí al país, també estava feta d'una manera que qualsevol element meteorològic, sobretot la pluja, feia que hi haguessin desprendiments, petits desprendiments de pedres, roques, terra, però tots sabem que aquest terreny té unes capes determinades, capes de terra, capes de pedra d'aquest tipus, i el temps, el vent sobretot, el vent i l'aigua, fan que es vagi descalçant el que és la terra, vagi marxant, el més tou, i el fort queda penjant, cada vegada penja més, i arriba un moment que es trenca i cau. I això va ser un mal endèmic des del primer moment, però clar, ara aquests últims anys ja era un problema molt greu perquè les roques eren molt grans.
I finalment s'ha doncs, fet una actuació sí. molt important sí. i també bastant cara. En què sí. Sí, sí, aquesta actuació ha consistit en refer l'escullera que hi havia que estava feta amb pedra de mala qualitat, amb pedra de bona qualitat. S'ha recobert amb ciment expandit, amb ciment injectat, tot el, un tros de tram d'uns 500 metres aproximadament, amb bolons clavats en fondària per tal d'aguantar tota l'estructura del talús. I bé, ha sigut una obra gran, important, que l'Ajuntament de Porreig mai hauria pogut assumir econòmicament, perquè deu rondar el 1 milió d'euros, i per tant, bé, pensem que s'ha fet una bona obra i que durarà, espero, molts anys. El resfaltatge de la pista perquè quedi més bé, s'ha fet també, s'han refet unes voreres que hi havia i unes canalitzacions d'aigua que també evitaran, en part, quan hi ha unes pluges torrencials, el fet de que baixi aigua cap a dins del poble. Jo recordo l'últim gran temporal que hi va haver fa un parell d'anys, que baixava l'aigua torrencial per allà al carrer Anselm Claver, crec que era, al carrer Sant Jordi, baixava per la carretera de Casserres, vull dir que hi havia... I això també s'evitarà amb l'obra que s'ha fet, s'evitarà en part, no totalment, perquè l'aigua sempre ha de sortir per un lloc o altre, però sí que en part se soluciona el problema. I el cost que ha tingut total? Aproximadament 1 milió d'euros. No sabem, perquè clar, no ho hem fet nosaltres, no tenim els números, però el cost inicial era d'uns 780.000 euros, jo crec, el pressupost del projecte inicial, però hi ha hagut extres que s'han hagut de fer. Sí, sí, que aquest és un altre tema que s'ha explicat ja vagament, sí. Però la cessió, l'intercanvi a tres de la Generalitat, Diputació i Ajuntament. Sí. Sí, això en principi el conveni de que hi havia signat de l'any 2013, que en aquell moment hi havia com a alcalde l'Antoni Clement, es va signar un acord que la Generalitat faria la cessió al municipi d'aquest vial quan hi hagués les obres acabades, quan hi haguessin les obres de reparació fetes. Mai es van arribar a fer i la informació que teníem era que mai es farien. Per tant, mai van voler assumir la titularitat d'aquesta via, perquè... Fins ara i encara avui la titularitat és de la Generalitat. Fins ara és de la Generalitat. L'any 2020, després de moltes converses, es va arribar a un acord amb Generalitat, Diputació i Ajuntament de Porreig que la titularitat, un cop fetes les obres, l'assumiria la Diputació de Barcelona, cosa que és molt lògica perquè la C1411Z, que és la, diguéssim, la veritat, passa per Porreig i és de Diputació, o sigui, carrer Major, Llobregat i la continuació és Diputació de Barcelona, i la B-4131, que és la de Casserres, també és Diputació de Barcelona, i aquest vial enllaça aquestes dues vies. Per tant, és de lògica, té la seva lògica, que passi a formar part de la xarxa de carreteres de Diputació de Barcelona. Això també descarrega al municipi de la despesa que suposa el manteniment d'un quilòmetre, més d'un quilòmetre de vial. Mantenir això costa molts diners i també hauria sigut una càrrega important pel municipi. I al final s'ha aconseguit aquest acord que estem pendents de rebre la redacció del conveni a tres bandes, en el qual es dirà, es diu, que aquesta via passa a formar part de la xarxa de carreteres de Diputació de Barcelona i l'Ajuntament de Porreig assumeix la titularitat de la via que va des de la plaça de la Creu, diguéssim, carretera de Casserres, fins a la rotonda on hi ha la residència Montmartí. Que actualment és de Diputació. Exacte, actualment és de Diputació i passarà a ser titularitat municipal. És lògic també perquè és un carrer més del poble, té també la seva lògica. També en el moment en què es faci la cessió d'aquest tram a l'Ajuntament de Porreig es deixarà en condicions d'asfaltatge i en condicions perquè pugui, no s'hi hagi de fer res durant anys. Normalment les actuacions que fa la Diputació de Barcelona solen durar entre 12 i 15 anys, per tant, entre 12 i 15 anys no s'haurà de pensar en fer-hi res, en fer-hi res, i més endavant, doncs, com qualsevol altre carrer del poble. I la signatura d'aquesta sessió? No hi ha data encara, perquè encara no hi ha el redactat definitiu. O sigui, nosaltres encara no l'hem rebut, sé que Diputació i Generalitat hi estan treballant,
Quan estigui ben enllestit ens arribarà, nosaltres mirarem que estiguem d'acord, que sigui correcte, que no ens afecti de manera important l'economia del poble, i llavors hi haurà l'assignatura. I a partir d'aquell moment passarà a ser el vial titularitat de la Diputació de Barcelona, i de moment ho és de la Generalitat. Una última pregunta. Algunes persones, no dic tothom, però algunes persones de Porreig potser no han acabat d'entendre que de vegades s'obrís quan estava tancat, sí, quan s'havia de tallar el carrer Major, carrer Llobregat, alguna festa, però l'endemà es tornava... És que s'obria per l'excepcionalitat del moment, sí que va ser per la Festa Major, sí, i crec que en alguna altra ocasió es va tornar a obrir, potser fa dos anys per la Fira de Sant Martí, bueno, no sé, sé que hi va haver una altra ocasió que es va obrir. S'havia de fer, o sigui, s'havia de fer si volíem, si no volíem col·lapsar el poble, perquè s'hauria col·lapsat l'entrada i sortida de vehicles al poble. S'obria amb moltes reticències i amb molta precaució, i pensant que s'havia d'assumir aquest risc, aquesta responsabilitat, i pensant que seria molt que en aquell moment o aquell dia determinat passés alguna desgràcia, però sí, sí. Es havia demanat a Generalitat que ens el deixessin obrir. Clar, perquè en tot cas no era responsabilitat. No era responsabilitat nostra. Crec que una vegada es va obrir sense demanar permís i tot. En aquest cas últim sí que es va demanar permís, perquè en aquell moment ja hi havia la consolidació feta i estava tancat perquè no s'havien acabat les obres, però les obres que faltaven era l'asfaltatge, i per tant sí que ja no hi havia cap risc. En aquest moment es va demanar permís a la Generalitat, el van obrir ells mateixos, o sigui, ells mateixos van venir, van obrir, i el van tornar a tancar al cap d'un parell de dies. Sí, sí, sí. Però era per aquesta raó, per l'excepcionalitat del moment i perquè no podíem deixar el poble col·lapsat. Val a dir que les obres s'havien d'haver fet molt abans, perquè el pressupost ja estava acceptat i tot per la Generalitat fa gairebé dos anys. Per tant, ja s'havien d'haver fet, però bé, les circumstàncies són les que són, l'administració de vegades va lenta i en aquest cas ha anat molt més lenta del que pensàvem. Molt bé, doncs moltes gràcies per aquestes explicacions. Ens congratulem, doncs, de l'obertura definitiva. Considerem que ha estat un èxit, perquè la previsió era que no es faria mai, això, Però bé, penso que amb la bona sintonia que hi ha hagut amb el departament i amb la Diputació, penso que aquesta bona sintonia que hem anat generant durant aquest temps ha fet que al final s'aconseguís. Molt bé, doncs moltes gràcies un altre cop i aprovidem la connexió. Molt bé. Gràcies a vosaltres.